Pues estem d'enhorabona, no sabeu, perquè realment, després de l'èxit en Alcoyanos por el Mundo, hem rebut una crida y la emoción nos coge a todos. Resulta que, atentos señoras y señores, Somos Monos y Jordi Linares protagonizarán el pròxim magazine de viatges i cultural de A. Media. Sí, senyores, ho tenim tot preparat i ho tenim tot en marxa per a que a la temporada que ve, a partir de setembre, estem parlant de setembre de 2019, tampoc us apressureis, tindrem i serem els responsables d'un nou magazine que es dirà Si el món fora un ou. En aquest magazine el que anem a fer bàsicament és, a través de la valenciania, no anar a un lloc i buscar a un valencià que mos conte lo bé que viu en Jordània. No, hijos míos, el millor puesto que es viu és en la comunitat valenciana, tingueu-ho ben present. I el que farem és anar a diferents països del món, a diferents llocs del món, per a mostrar com ho experimentaria o com viuria un valencià allí. Es farem una horchata en els Pirineus, es farem, per supost, un plisplai en el Mar Muerto. També es farem un parell de fartonets, de fartons que va en Sicília, allí en la màfia, alhora. Però, a més, serà un programa que el plantejarem molt dinàmic, molt actual, molt viu i que estarà disponible en moltes plataformes i molts formatos. Per exemple, el que pretenem és que, per exemple, cada mes puga tindre 3 o 4 capítols i en aquest sentit, per exemple, si parlem de Jordània, que siguin 3 o 4 capítols de Jordània i tinga un fil conductor. Per exemple, el rei Arturo, en Inglaterra, 4 capítols. I 4 capítols que vendran recolzats per vídeo, música, fotografia i la possibilitat de que puguem interactuar per xarxes socials, que tindran molta importància les xarxes socials. Vol dir que quan ja estem planificant l'anar-se'n a Itàlia, tu tindràs informació de llibres que pugues llegir-te, música que pugues escoltar, autors destacats de literatura per a poder preparar el teu viatge. I tot això de la mà de Somos Monos i Jordi Linares en el nou magazine Si el món fora un ou. I bueno, moltíssimes gràcies. Sols agrair a Punt esta possibilitat que ens ha donat, a en part Marco, a tota la gent que ha fet ahir força per a que estiguem en A Punt des de Lídia Arenós, Txelo Miralles, Amàlia Garrigós, Ada Blanes, Ximo Bayo, Joan Montleón, tots ens han recolzat per a que a partir de setembre del 2020 estiguem en A Punt. Moltes gràcies, estic ofegant-me de l'emoció, per l'amor de Déu.